Hola, soc Montse Bretons des de Menim de Lleó i volia desitjar-vos molta força ara que esteu passant per un confinament bastant llarg i res, dir-vos que, sisplau, no deixeu de banda el físic perquè el vostre cos us ho agrairà quan torneu a la competició i que hi poseu molta alegria amb molts pensaments positius perquè n'estic segura que ens sortirem molt aviat d'aquesta situació. Res més, molta força, molta salut i molta sort quan torneu a la competició quan sigui possible. Una abraçada.